En aquestes sessions de l'APS he après molts problemes que tenen les aus, més de les que no sabia. Haurien de transmetre diverses coses a la gent del barri. Primer de tot, que no capturin aus, perquè una vegada ho facin no es poden deixar en llibertat. Tercer, que podem trucar a diferents associacions que poden informar-los de l'au que tenen i poden dir-los què fer. Quarta i última cosa, plantejar-los aquesta pregunta. A vosaltres us agradaria que us fiquessin a una gàbia? Aquesta sessió de l'APS ens ha servit per donar-nos compte de la quantitat de problemes que tenen aquests animals. A més, hem après què fer quan teníem una au ferida i hem tingut l'oportunitat d'intentar conscienciar la gent sobre aquests problemes. A mi m'agradaria dir que quan una persona es troba a un ocell, no quedar-se'n i trucar a FADA o als agents rurals perquè el mirin i si és exòtic o està per l'extinció. A mi m'agradaria que la gent es posés en la seva pell. Jo tindria que dir el mal que podem arribar a fer a aquestes aus, tant en festivitats com en tradicions, o amb esports com el tir al pitxon, i a més que si ens trobem una au no ens la podem quedar sense tenir ni idea de què fer. Tindríem que trucar a associacions com FADA, per exemple. Amb aquest APS i el David ja ha après que els ocells que estan al balcó els utilitzen per guanyar premis a costa seva. L'objectiu de l'APS és mostrar la problemàtica de les aus. Volem demanar que quan es trobin una au truquin a Verfrens o a FADA. Gràcies a la gent d'aquestes associacions i també gràcies a les nostres petites aportacions és possible protegir més a les aus. Aquest APS ens ha agradat molt i sobretot la part de protegir animals. Tot el que hem après en aquest APS m'agradaria compartir-ho amb molta gent que coneixo o simplement compartir els coneixements amb altra gent del carrer per poder conscienciar de la problemàtica que hi ha a aquest regne animal. Aquest cartell representa tot el mal que li han fet a les aus. En el vídeo d'aquest APS han participat les següents persones: Aina Verdegal, Àlex López, Andreu Martínez, Ariadna Tramunt, Dante Funes, David Alonso, Enric Romero, Israel Puerto, Iván Martínez, Joel López, María Granel, María Rubio, Mario Moreno, Nerea Frías, Scarlett Reynosa i Chau Boye. Gràcies per la vostra atenció, us ho agraïm molt.